Com a col·lectiu de ciutadanes que formem el Comitè en Defensa de la República de la ciutat d'Olot, en exercici del dret de participació política, volem fer arribar a aquest consistori les nostres inquietuds i propostes de millora amb l'objectiu de construir república des dels municipis. L'1 d'octubre de l'any 2017, en el context del referèndum d'autodeterminació del poble català, el dret d'expressió ciutadana va quedar malmès per la violència repressiva exercida per les forces de les policies nacionals, sota les ordres del govern espanyol. En record a les víctimes que resultaren colpejades i vexades, en suport a les persones dels àmbits polític i cultural que, escollits lliurement pel poble i en exercici de les seves funcions, resultaren empresonades o exiliades, i per acabar, en recolzament també de totes aquelles que, expressant les seves opinions, pateixen penes de presó o l'exili, pel greuge infringit al propi ideal democràtic, proposem que des dels municipis del territori català es faci un procés de ruptura amb l'Estat espanyol amb màxima urgència i principis de pau, que l'Ajuntament d'Olot doni suport a totes les manifestacions i actes de protesta amb motiu de dol i també d'homenatge a la valentia del poble, i que s'insti a la Generalitat de Catalunya a declarar l'1 d'octubre dia de dol en tot el territori. Gràcies, i això és tot. Bé, moltes gràcies. La dinàmica és que ara passarem la paraula a tots els grups perquè hi puguin dir la seva, i després li tornaré la paraula per si vostè vol fer puntualitzacions o respondre el que sigui. No és necessari que, si està còmode aquí, pot estar, però no és necessari, si vol seure, com vulgui. Senyor García, vostè comença. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, Helena, per presentar la moció. Dir en nom dels comuns que per nosaltres l'1 d'octubre la vam considerar com una gran mobilització i que per nosaltres no tenia efectes vinculants a la mobilització d'aquell dia. I explico això perquè nosaltres també vam participar l'1 d'octubre però amb aquesta visió, i ho explico perquè s'entengui més bé per què votaré en contra. O sigui, l'anàlisi i les motivacions que fem de l'1 d'octubre són bastant diferents a les que vosaltres es poseu aquí. Nosaltres, en canvi, sí que som absolutament crítics, no cal, suposo, reiterar-ho amb l'actuació de la policia, amb l'empresonament dels polítics catalans o de la gent que ha hagut de marxar. Per tant, tot això ho compartim, però no compartim, diguéssim, l'anàlisi que es fa d'aquella diada i les conseqüències que se'n deriven. Sí, en canvi, estem molt més d'acord i hem manifestat el nostre desig de participar. L'1 d'octubre l'Ajuntament va decidir donar nom a una plaça d'Olot, fer tota una altra sèrie d'actes reivindicatius del que va ser l'1 d'octubre, i amb aquest plantejament hi coincidim molt més que el que vosaltres expresseu aquí amb el vostre escrit. Per tant, entenent molt bé el dolor de moltes persones i els sentiments que poden tenir, però que políticament l'anàlisi i les conseqüències que nosaltres fem és diferent. I reitero l'agraïment, diguéssim, per l'esforç que entitats com la vostra fan de participar als plens municipals. Molt bé, moltes gràcies, senyor Lluís Riera. Lluís Riera. Bé, en primer lloc jo volia enviar una forta abraçada als CDRs i sobretot també enviar un fort homenatge de record amb en Jordi Cirera. En Jordi Cirera era una persona que ens va deixar poc després de Festes d'Altura. És una persona que ha treballat molt de temps amb el programari lliure, que ha format part de l'acampada del 15M, que està treballant en tota la part del GIFI.net, membre fundador de l'Ecoxarxa, i que segurament avui estaria aquí o estaria participant activament de les assemblees del CDR. Un cop dit això, matisar i explicar una mica què és per nosaltres l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, a part de ser una mostra d'un esperpent d'un estat que amb prou feines ha depurat el feixisme avui en dia, l'1 d'octubre per nosaltres no és un dia festiu, sinó que és un dia de memòria, és un dia de record, és un dia de lluita i és un dia d'una demostració d'empoderament popular i col·lectiu, en el qual el poble al carrer va tenir la capacitat de parar una barbaritat
perpetrada per un estat amb l'intent d'intentar parar tota una sèrie de voluntats d'opinió, de votar, de decidir, de mobilització. En segon lloc, ens sentim molt còmodes amb el CDR, igual que amb la resta d'entitats socials que participen activament d'aquest etern procés, i dic etern perquè potser es fa un pèl pesat i llarg ja, estaria bé començar a encarrilar i enfilar una mica, anar de cara a la República, i crec que el que pretén el CDR doncs, és intentar portar aquest gra de sorra enmig d'aquest oasis que hauria de ser un oasis, no un desert. Però finalment, i el que més ens preocupa doncs, és l'eterna incapacitat que veiem per part del govern de la Generalitat de condemnar i d'actuar davant d'actituds feixistes que hem vist als nostres carrers. És una cosa totalment lamentable. No entenem l'actitud dels Mossos d'Esquadra, no entenem l'actitud del conseller d'Interior i no podem compartir aquesta manca de sensibilitat. No entenc com un dia surt en Quim Torra demanant que sortim al carrer, que reivindiquem, que lluitem, que tornem a sofrir, que tornem a lluitar, que tornem a vèncer, i que l'endemà el senyor Miquel Buch desallotgi la plaça de Sant Jaume. De la mateixa manera que no entenem que avui al matí, davant d'una protesta pacífica de persones que estaven assentades davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, han sigut enretirades de males maneres. I és per això que, un, ens assumem amb això, i dos, la CUP demanem la dimissió d'en Miquel Buch, perquè no està a l'alçada la situació. I entenem que la resta de càrrecs del govern que no hi estiguin també podrien començar-se a plantejar o tirem endavant o pleguem i que vingui qui es vegi capacitat de tirar endavant una cosa que es diu República. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix. Sí, senyor Valdo, moltes gràcies. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Evidentment, el PSC no va participar a el que era tot el referèndum del 1 d'octubre. Ens van declarar doncs, que no ho teníem clar i per tant vam votar en contra del Parlament de Catalunya d'aquesta proposta i no vam participar en aquest referèndum, per tant tampoc participarem d'aquestes actuacions de l'1 d'octubre. Respectem en tot cas la gent que ho va fer-ho, respectem les mobilitzacions i condemnem, com ho vam fer altres vegades, repetidament doncs, condemnem les actuacions policials que es van fer durant aquell dia, però en tot cas votarem en contra de la moció. Molt bé, moltes gràcies, senyora Ana Bernades. Endavant. Bé, primer de tot, moltes gràcies doncs, a la gent del CDR que ha vingut avui a presentar aquesta moció. Nosaltres des d'Esquerra Republicana doncs, hem viscut la repressió en primera persona des d'aquell 20 de setembre i per tant tenim aquest sentiment doncs, de lluita i de viure la repressió en primera persona. Entre els imputats de la Conselleria d'Economia, els empresonats, els exiliats, tenim tot un conjunt de gent doncs, que en aquests moments doncs, ho està passant realment malament i que per tot un exercici que per nosaltres només va ser un exercici de democràcia i per tant pensem que l'1 d'octubre va ser un dels exercicis de democràcia més grans que s'han viscut en aquest país. Aquell dia els regidors, la gent, amics, simpatitzants, nosaltres sempre diguem militants, vam aplegar molta gent a l'entorn d'Esquerra Republicana, doncs érem als col·legis electorals, érem a les meses, érem a dintre, érem a fora i per tant vam viure d'alguna manera la tensió i l'emoció i al final l'eufòria d'aquella nit que sempre quan recordem l'1 d'octubre ens agrada doncs, rememorar doncs, aquella sensació d'haver-ho fet i per tant vam fer un embat immens a l'Estat. De fet, les imatges dels últims dies que hem pogut veure, les tremendes imatges, es veia la impotència doncs, d'aquells cossos repressors quan realment no podien trobar aquelles urnes i per tant en aquell moment doncs, era una gran victòria d'aquest país que va fer aquest gran exercici de democràcia. Tot el que vam viure aquell dia, de fet, ens va recordar moltíssim a la repressió franquista i és evident que aquest estat franquista d'alguna manera va reviure. Alguns només havíem vist imatges de repressió en blanc i negre i aquell dia els vèiem a tot color a les pantalles que tots teníem en els mòbils i en els llocs de coordinació. I per tant, doncs, d'alguna manera vam despertar també una part molt dolenta d'aquest estat espanyol que va treure la seva cara real i que per tant aquell dia vam veure fins on podien i eren capaços d'arribar.
Per altra banda, entenem que l'1 d'octubre és un dia que tothom l'ha de poder celebrar amb la màxima llibertat. Alguns segurament el viurem amb la il·lusió d'aquest embat democràtic, partit també amb viure'l, que algú pot ser, doncs, amb el dolor de tot el que també va viure aquest país a nivell repressiu. I per tant, nosaltres evidentment votarem a favor d'aquesta moció, com no podria ser d'una altra manera. Estem aquí, estarem aquí, i el que nosaltres ens diguem sempre, que serem persistents, que nosaltres arribarem fins al final i que estem segurs que aconseguirem aquesta llibertat efectiva del nostre poble. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En nom de l'equip de govern, la resposta, doncs, la presentaré jo. Dit d'entrada que hi votarem a favor i que d'alguna manera recolzarem que es pugui aprovar aquesta moció, perquè ja estem d'acord amb l'esperit. Hi ha algunes coses concretes que ens demanen, que des d'una administració i des d'un ajuntament a vegades costa una mica de poder-ho aplicar específicament, però hi votarem a favor. Que del dia 1 d'octubre, a pesar de que és veritat que hi ha una part que ens entristeix i que considerem de dol, en general el que domina és, que ho deia en Lluís de la CUP, en general el que domina és un sentiment d'orgull, d'orgull i de satisfacció, d'haver estat amb la gent, amb els col·legis, i veient com la gent es va mobilitzar per defensar un dret, crec que absolutament indiscutible, que és el dret d'expressar la seva opinió, de posar la papereta a les urnes, de defensar els centres on havia d'anar a votar, però després també el civisme. Com a alcalde, que vaig estar en alguns col·legis electorals, el civisme de la gent, com tractaven a les persones grans posant-los cadires, o com tractaven a les persones grans deixant-los a passar davant, o com davant de problemes que hi havia de diversa índole, la gent feia un esforç i voluntàriament ajudava el que feia falta. Per tant, el dia 1 d'octubre, gràcies a Déu, com vaig dir el mateix dia, els bàrbars no van arribar a casa nostra, a la nostra ciutat, en altre lloc va ser duríssim, i tinc amics que m'ho han explicat, perquè van ser dels que van rebre, pobrets, però segur que és duríssim, i per tant el sentiment de complicitat amb ells és absolut, però ens agrada recordar també aquest 1 d'octubre com una gran victòria de la gent, com un gran exemple de civisme i de com es poden fer les coses amb tranquil·litat, amb pau i sense provocar ningú, i expressar, únicament expressar una opinió absolutament majoritària, com és la lluita cap a, del nostre país, cap a la independència, cap a la república. Més que res, me semblava que també valia la pena afegir-hi, perquè tenim l'1 d'octubre aquí a tocar, i és d'aquí 2 dies, i fer una crida, no? Dos tipus d'actes que farem d'alguna manera institucional, i on te convidem a participar-hi, doncs, a tots els ciutadans, i ens comprometem, no sé si era en aquesta o l'anterior, que deien, escolta, des de l'Ajuntament, doncs ens comprometem a que tots els treballadors municipals qui vulguin participar, doncs ens entendrem des del punt de vista de la màxima col·laboració possible, perquè tothom qui sigui, qui vulgui, participi en els actes que se celebrin durant aquesta diada. A les 9 del matí, conjuntament amb l'AMI, es penja una pancarta, es fa una lectura, a les 9 del matí aquí tenim mercat, però tot i així pensem que val la pena. Sabem de diversos treballadors municipals que ja ens han demanat que ells també volen participar-hi. A les 9 del matí farem la lectura d'aquest manifest de l'AMI, que es farà conjuntament a tots els municipis de Catalunya, i que d'alguna manera ve a representar l'hora de l'obertura dels col·legis per recordar això, doncs farem aquest acte aquí davant de l'Ajuntament. A 8:15 de la tarda, i aquí sí que no pot faltar ningú, hi hauríem de ser moltíssima, moltíssima, moltíssima gent, hi haurà un acte organitzat també per entitats ciutadanes, per Òmnium, per ANC, crec que també els CDRs participen de l'organització d'aquest acte, i per tant fer la crida a tots els olotins i garrotxis que vulguin ser-hi a l'acte de bateig de la plaça 1 d'octubre, en un lloc ben cèntric, l'antiga plaça del teatre es diu 1 d'octubre, hem fet tot el procés, fins i tot la comissió del nomenclàtor, doncs hi ha estat absolutament d'acord, i per tant un gran acte de ciutat, que és aquesta plaça de l'1 d'octubre, en record a la repressió, però sobretot en record, i és purament una opinió personal, però que defenso, en record de la magnífica actitud que va tenir la gent per defensar un dret que mai ningú havia de discutir. Per tant, no serà tant en el petit detall de tot el que ens demanen a la moció, sinó en l'esperit en el que nosaltres votarem que sí, i que els agraïm moltíssim que hagin vingut a presentar-ho, i que continuem amb la moció, perquè nosaltres també estem disposats a arribar fins on faci falta. Gràcies. Gràcies a vosaltres, a tot el consistori, també a tots els que heu dit que sí, per ser tots una pinya,
i dir a Olot en Comú i al PSC que el que defensem principalment és això, potser més clarament unes idees comunes, un esperit de llibertat, de democràcia, que penso que van ser conculcats aquell dia greument per l'Estat espanyol i que no entenem de cap de les maneres. Mercès, adéu-siau.